I aquest dissabte Vox muntava per primera vegada una parada electoral a la Garriga. Davant d'aquest fet, desenes de veïns i veïnes independentistes del poble s'han concentrat a la plaça de Can Dax per protestar contra la presència d'aquest partit d'extrema dreta. Amb aquesta pancarta, sota el lema La Garriga antifeixista i d'esquena a la parada, els garriguencs han mostrat el seu rebuig als seguidors de Santiago Abascal. Efectius dels Mossos d'Esquadra i la policia local han blindat la carpa informativa del partit per evitar incidents. Els Mossos han identificat a diversos veïns que s'han manifestat. Tret d'alguns insults, no s'ha hagut de lamentar cap incident greu.